Bon dia, amics de YouTube. Avui presentem un nou vídeo sobre mecànica i manteniment a la MacBook Montana X-R1. El que farem avui serà desmuntar el filtre d'aire per veure si està bé, perquè últimament hem circulat per terra. Primer de tot, hem de desmuntar el seient. Gairebé a totes les motocicletes el filtre d'aire està aquí. Nosaltres sempre traiem la clau en aquesta motocicleta, perquè tal com està situat aquest bany, seria molt fàcil donar la clau un cop amb la cama mentre treballem i trencar-la. Llavors tindríem un problema. Farem servir un tornavís d'estrella per obrir la caixa de filtre de l'admissió, l'Airbox. Primer vam afluixar els 4 cargols que porta. És molt important que el filtre d'aire estigui en bones condicions, perquè l'aire que entra al motor ha d'estar net i sense humitat. Durant el funcionament del motor poden arribar a passar molts metres cúbics d'aire, per lo que si el filtre està saturat o mal muntat, l'aire brut entraria al motor i s'aniria degradant a poc. Penseu que el motor funciona amb una barreja d'aire-benzina. És gairebé més important que la qualitat de l'aire sigui bona que no pas la benzina. Una cosa, no us oblideu clicar like al vídeo i subscriure-us al canal i clicar la campaneta per a que quan pengem un altre vídeo us arribi la notificació. Ara que comencem a treure els cargols, els anirem col·locant a la safata magnètica per a que no es perdin. La safata magnètica és una eina molt útil i econòmica en el taller, perquè quan estàs treballant tens tots els cargols controlats, perquè ja no pot passar allò de que ve un a mirar i s'ensopega i et perd algun cargol. Després vam desencaixar la caixa de fusibles per tenir més espai a l'hora de treure la caixa del filtre. I aquí tenim la caixa del filtre, protegida per a no donar-li cap cop. I per treure el filtre d'aire farem servir un tornavís petit pla. Anirem en compte per no trencar res. I aquest és el filtre d'aire. És un filtre de paper, per circular més que res per asfalt. Per circular per llocs amb molta pols és millor fer servir d'altres tipus de filtre. Aquests filtres no es poden netejar i bufar-los amb el compressor és un mal ús, ja que el porus es fa més gran i després no faria la seva feina. Per lo que valen aquest tipus de filtre, és millor canviar-los. Aquesta gralla que hi ha muntada és per evitar que entri qualsevol objecte dintre del motor a través de l'admissió de l'aire, com per exemple que ens caigués un cargol. Això està molt bé, perquè motocicletes molt més cares no ho porten. I ara tornarem a muntar el filtre. Si hagués estat per canviar, haguérem muntat un de nou. Ha de quedar ben encaixat, per a que no passi aire però no toca. I ara netejarem la caixa amb un drap net de cotó, per si hi hagués algú de pols enganxada. Netejarem tant per dintre com per fora i també els tubs de l'entrada d'aire.
I no ens oblidem també de netejar les juntes. I ara ja és hora de tornar a tapar-ho. Pensa que ha de quedar ben encaixat. Com abans havíem tret la caixa de fusibles del seu lloc, ara la tornarem a muntar. I ara presentarem els 4 cargols sense arribar a apretar-los. Quan ja estiguin presentats, els apretarem de manera que quedin forts i no es belluguin. Però en compte, perquè estem apretant peces de plàstic i es podrien deformar o trencar. I ara ja tenim apretats els 4 cargols. Ara és hora de tornar a ficar el seient i ja tenim la moto llesta.